Sobre la sabana africana surt el sol càlid i brillant com dels principis dels temps. Demà, enormes animals travessin més estir al regne i tots van en direcció a la loca del rei per celebrar el naixement del fill del rei Mufasa. El moment que arribem al planeta i amb ulls clucs anem cap al sol. Tenim davant tantes coses per fer i per mirar quan sortim del bressol. Hi ha tantes coses per prendre i que mai podrem aconseguir. Però el sol gira en pau sobre un cel ample i blau, grans i petits en un cercle sense fi. És el cicle vital que ens envolta a tots per por i valor, per fe i amor, fins trobar un final, el lloc que ens pertoca. Dins el cicle vital. A dalt de tot de la roca del rei, el vell Rafiki trenca una carbassa i suca el dit i fa una marca crucial al front del petit jou. Seguidament s'acosta a la cima de l'alcohol i sostén a l'aire el petit jou. Li donem la benvinguda al Simba, el nostre futur rei, i a la seva arribada al cercle de la vida. Tots els animals s'alcen a una aclamació i s'allanallen davant del seu nou príncep. Un dels membres de la família reial no ha acudit a la cerimònia, Scar, germà del rei Mufasa. Sarabi no ha tenido presentació a Simba. Passa alguna cosa? Era avui, quin horror, m'havia oblidat completament. Per molt que siguis tan despistat, ets el germà del rei. Jo era el primer a línia de l'ascensió del tron fins que va néixer aquesta bola de pèl. Aquesta bola de pèl és el meu fill i el teu futur rei. Pràctica de rebel·lió. No em giris l'esquena. Oh, Mufasa. A mi Mufasa, per no venir amb el seu germà, ho va deixar córrer i va marxar. Els dies anaven passant i Simba hi era un cabell. Un bon matí va sortir a passejar amb el seu pare. Mira, Simba, tot el que toca de llum és el nostre regne. Però en aquella zona que hi ha ombra, què passa? Allí ja no és el nostre regne. No hi has d'anar mai. El rei Mufasa va tornar cap a casa, però encara hi va sortir a passejar i es va trobar el seu tiet Scar que prenia el ser a una roca. Hola, Scar, papa m'acaba d'ensenyar tot el regne. Tot? El pare també t'ha ensenyat la lluna fosca? No, oi, que ja no hi puc anar. I té tota la raó, és un lloc molt perillós. Un cementiri d'elefants no és un lloc adequat per un jove príncep. Ah, un cementiri d'elefants! Oh, Déu meu, he parlat més de la compta. Promet-me que mai aniràs a aquell lloc tan horrible. T'ho prometo, Scar, no hi aniré mai. Simba no es podia imaginar que el seu tiet l'havia enganyat per tal de desgelar-se del futur rei. Nala, Nala. Vols venir a un lloc fantàstic amb mi? En lloc fantàstic? En aquesta zona? Vols dir, jo crec que... Mira, després t'ho explico. Si hem d'anar a preguntar a les nostres mares. Mama, podem anar tots dos a l'excursió a un lloc fantàstic que coneix el Simba? D'on és aquest lloc? Doncs a prop del llac. Un lloc fantàstic al costat del llac? Quin lloc deurà ser aquest? Què et sembla tu, Sarabi? Un lloc fantàstic per cadells en aquesta zona. D'acord. I podeu anar, però que tu haurà de venir amb vosaltres.
Sí, millor, que us acompanyi en Zafú. En Zafú? Sí, en Zafú us haurà d'acompanyar. Nada, fes-li-cas tota l'estona. Hem de despistar el Zafú perquè es portaré un cementiri d'elefants. Ah, un cementiri d'elefants? Au, quina emoció! Què dieu, parelleta? Qué enamorados esteu. No em dieu que esteu planteant casar-nos. Casar-nos? Ei, és el meu millor amic. Tu estàs boig o què? Quan seràs rei, fas que voldràs primer serà acomiadar-te. Acomiadar-me? Que no m'entens, acomiadar-te, fer-te fora, de puteres al carrer, bye bye, see you soon. En aquesta i tu seràs molt mal rei. Així doncs, saps què et dic? Jo sigui rei serà el primer que anul·laré. No mentre jo estigui aquí. Llavors estàs despatxat. Em sap greu, però l'únic que pot fer això és el rei. De fet, ell és el futur rei, sí, i hauràs de fer el que et digui. T'equivoques, encara no! I si segueixes amb aquesta actitud, em sembla que seràs un rei bastant patètic! Jo no ho veig així. Ja us podeu anar preparant, seré un nou rei genial. Doncs em té un poc pèl al caparró. Ho sento, però no em va. Seré el més ràpid, el més gran, el més fort, el millor. I quan sentiu el meu rugir, us morireu de por. Si sembla el cant d'un pobre passerell. Oh, sí, sempre seré. Encara has de recórrer un llarg camí, jovenet. Pensa que... Prou de xerrameca. A veure, quan he dit La vista que és això... molta. El que volia dir Agafeu és... els que ens diguin. Però no te n'adones Calla que... i escolta. Calla i escolta! Xerinola tot arreu. Això ja t'asseguro jo que no. Manarà la meva veu. Què veu, hem aconseguit, hem despistat en Zafú. Ja podem anar cap al cementiri d'elefants. Que bé, ja podem anar a investigar. No l'he ficat cap al cementiri d'elefants quan de sobte... Mira, què tenim aquí? No sé, Sense, què opines tu, Quina gana, no me'n recordo com va ser l'última vegada que vaig sopar cadira i lleó. Els cadis són meus, els he vist primer. No, són meus. Però que dieu, la idea de menjar-los ha estat meva. No torneu a acostar-vos al meu fill! fer-se de Simba. El va fer esperar a un lloc dient-li que el seu pare tenia una sorpresa per ell. Només d'un d'ells esperava hi havia un ramat de nius pasturant. També hi havia les hienes que esperaven un senyal d'escar. Les hienes van córrer cap al ramat i tots els nius van córrer cap on hi havia Simba. Prop d'allà hi havia Mufasa i Zazu, que quan van veure l'estampida van anar corrents per salvar a Simba. Mufasa va deixar el seu fill fregar una pedra, però li van arriscar les potes i necessitava ajuda per no caure. El seu germà Scar, en comptes d'ajudar-lo, el va empenyar fins que va desaparèixer entre la massa d'animals. Va ser així com el rei Mufasa va quedar estirat a terra. Simba, has vist què has fet? Vés-te'n ben i no tornis mai més. Scar es va dirigir cap a la roca del rei i va dir a la manada que Mufasa havia mort com un heroi. Va ser d'aquesta manera tan cruel que finalment Scar va aconseguir ser rei.
Simba, feliç i agitat, va acabar per la nit a la sabana. Quan va obrir els ulls, els va trobar en un lloc ben diferent. No falla. Timó, serà millor que vinguis! A veure, què hi ha per aquí. Ah, un lleó! Et trobes bé, jove? Sí, gràcies per ajudar-me. D'on vens? No importa, he fet una cosa terrible i no en vull parlar. És igual, jo em dic Timó. I jo sóc en Pumba, el que hauria de fer deixar-te preocupar-te. Què? Com diria el meu amic Timó, sempre has de deixar el que ha passat al passat. No, s'ha d'escapar de servei. La dita és, sempre has de deixar el passat al darrere. Escolta bé el que et direm. Hakuna Matata. Vive y deja vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. Qué bonito es vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Sí, canta pequeño, lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. Timó i Pumba van ensenyar a Simba a viure la vida sense preocupar-se. Li va ensenyar totes les coses divertides que es podien fer a la jungla. Li van ensenyar a ballar sota el cervesa i alçar-se al riu amb les lianes. I sobretot li van ensenyar que els cucs eren viscosos però sabrosos. Així van passar dies fins que... Auxili! ¡Socorro! ¡O sea, sálvame! Simba, una llave es orden ja. Simba, ets tu? Nala, què està passant aquí? Però què és esto? Sí, mira, crec que estàs bon menjar. Tothom creu que estàs mort. Escar ens ha explicat una història d'una manada de nius. És un mentider. Què més us ha explicat? No importa, el més important és que ets viu. Això vol dir que ets el rei. Rei, què està passant aquí? T'has begut enteniment? És una llarga història, us ho explicaré en un altre moment. Nala, marquem-ho passejar? Vale, vull dir, d'acord. Escar ha destrossat el regne. No hi ha menjar ni beure. Simba, sisplau, tens que tornar. No importa, deixa'm estar! Què t'ha passat durant tot aquest temps? Can you feel the love tonight? The peace the evening brings. The world for once in perfect harmony with all its living things. So many things to tell her, but how to make her see the truth about my past? Impossible. She'd turn away from me. He's holding back, he's hiding, but what I can't decide. Why won't he be the king I know he is, the king I see inside? The love tonight, the peace the evening brings. The world for once in perfect harmony.
aquí. El rei ha tornat. Què vols dir que ha tornat? El rei ha tornat a fer fora el seu oncle. Me'n vaig amb ell. Jo també, és qüestió de responsabilitat. D'acord, jo també el dic. Simba torna corrents cap al seu regne. Veu les grans destrosses que ha fet el seu tir. Sense dubtar ni un moment se va cap a la roca del rei. Nala, Pumba i Timó corren darrere seu. Nala va buscar el grup de lleones. Sara de lleones, Simba torna a correu, veniu amb mi. Mentrestant, a la roca del rei... Mufasa, no pot ser, és mort! Simba, ets tu? Sí, mare, sóc jo. On has estat tot aquest És temps? difícil d'explicar. Vigila! Vigila, Pumba, que sembles que cantis la xica Yeye. Un lleó! Simba, tu? Aquest és el meu regne. Marxa ben lluny d'aquí. Sí, esclar que ho faré, però hi ha un petit problema. Vols que t'expliqui mentre et mato com va morir el teu pare? Doncs aquest és el meu petit secret. Què? Deixa'm recordar... Ah, sí! Jo vaig matar el teu pare. Ets un traïdor! El grup de lleones va començar a lluitar contra les hienes. I Simba lluita amb el seu tir. Quan Scar estava a punt de caure de la roca del rei, Simba es va compadir d'ell. Scar, aquest és el meu regne. Fuig ben lluny d'aquí. No et vull veure mai més. Scar després d'intentar un altre cop a Simba, marxa del regne i és devorat per les hienes que aquí li devia culpar a elles perquè no li succeeix. I així finalment va ser com va tornar a declarar el seu regne. Detrás de la roca del rei, el nou rei Simba vigilava el seu regne i es sentia molt alegre d'haver-se enfrontat al seu passat. Night and the spirit of life call